Després de tant de temps fent servir la mascareta, se'ns fa estrany poder prescindir d'ella. Aquest retorn a la normalitat, cada individu l'ha realitzat a un ritme diferent, depenent de les pors, el clima de respecte i la tolerància. Aquest fet fa que ens preguntem, per què la gent no es vol treure la mascareta als exteriors? Bé, hem de pensar que hem passat uns temps duríssims i que la mascareta ha sigut l'element icònic, l'element més representatiu associat a la protecció, a la prevenció. És lògic, per tant, que tinguem dificultats per desprendre'ns d'elles perquè és que la tenim associada a la protecció, a la seguretat. Ara mateix jo diria que és quasi un objecte, un talismà. La influència concreta que ha tingut la mascareta en la nostra prevenció no la sabem de forma precisa. Això sí, ha esdevingut un element quotidià que ha fet que els habitatges i vehicles quedin plens de mascaretes per por descuidar-nos-les. Una de les coses que crec que també és important és entendre que moltes de les coses que es belluguen aquí tenen un component més irracional que racional. Igual que ens va costar molt posar-nos-les i creiem que doncs no servien per res, ara podem caure amb l'error de creure que ens poden protegir de tot. I a vegades el benefici que ens ofereix, i amb el temps ho anirem veient, pot ocasionar més perjudicis que no pas una altra cosa. Per realitzar la transició, cal ser progressius i anar ampliant a poc a poc els espais on ens la podem treure. Ser conscients dels contextos en els quals podem prescindir de la mascareta. Un element que s'ha introduït dins dels nostres objectes personals i no sabem encara si desapareixerà del tot.